Fa mesos vaig preguntar si hi havia risc de perdre la subvenció de 84.000 euros concedida als Trulls de Daoud. Em contestaren que s'havien enviat les al·legacions i que ja veuríem. Pues ja ho hem vist. L'Ajuntament ha de tornar aquests diners, que ja s'han gastat. Hem perdut la subvenció. I no me diga que és per l'imprevist de la coberta, perquè això ho sabem ja 2 anys. Podíem fer una modificació pressupostària per arreglar-la, com tantes que han fet. Ne feren una de 200.000 euros d'un vehicle que no se comprava i ho ficaren en festes. Ara ni tenim vehicle ni tenim els Trulls acabats, hem de tornar la subvenció i aquestes festes no se'n recorda ningú. I la pregunta és si van a depurar algun tipus de responsabilitat per aquests 84.000 euros perduts. Gràcies. Els Trulls de Daoud sí que s'ha rebut la resolució per part de la Direcció General d'Administració Local i sí que dona per perduda aquesta quantitat assignada en quant que no s'ha complit el destí que era ficar l'edifici en ús. Això sí que és així.